Des de fa anys, un dels elements imprescindibles de les festes majors són les batucades, aquests ritmes d'origen brasiler i africà que omplen els carrers de les ciutats. En aquest diumenge de festa major, per aquí a la Rambla de Garam, hi participen els Terrassamba, el Som Maurina, els Esterràs i també la participació de grups convidats. Anem a veure com sona aquesta batucada. Estem a la meitat d'aquesta batucada. Anem a parlar amb el següent grup que participa, a veure doncs, com planegen o com han organitzat aquest... Hola, què tal? Com anem? Bon dia, bona tarda. Com et dius? Víctor. Víctor, de quin grup sou? Som el grup d'Esterràs Batucada, d'aquí de Terrassa, d'Esterràs. Fa molt temps que toqueu? Res, portem, som els més nous de la ciutat en quant a batucada. Ara en pandèmia i tal, portem 3 anys. 3 anyets. 3 anyets. Aquest és el tercer any. Ho veu començar en el millor moment. El 2019. O sigui, vam ser Nadal de 2019, o sigui que vam enganxar la pandèmia junts. Escolta, no m'hi he entretat ni gaire, perquè sé que esteu una mica a punt de sortir, però com s'organitza una batucada? Quines seccions rítmiques hi ha? Doncs normalment hi ha un cap de percussió i aquesta persona s'encarrega d'ensenyar els altres i després hi ha greus, hi ha aguts, hi ha més fornitures i tal. O sigui que, i tot això en conjunt forma la batucada. I aquí tenim exemples brutals avui a la ciutat. Perfecte, doncs que vagi molt bé, gràcies. Moltes gràcies, que vagi bé. Thank you.
just aquí al girar a la Rambla, a l'alçada de la Rasa, els participants de la Batucada fan un petit descans perquè, òbviament, és un exercici físic força intens. Anem a preguntar com estem aquí de forces. Hola, què tal, company? Hola. Com anem? Molt bé, aquí, cansats. Aquest és el punt d'avituallament, no? Bueno, més o menys. Hem acabat la cançó. Clar, perquè imagino que cansa força això d'anar tocant tota l'estona amb el tambor. Home, i tant, i a sobre, amb la calor que fa, és bastant difícil, sí. No, perquè clar, heu de tocar, heu de també fer una mica de coreografia, anar caminant, carregar el pes, no? Clar, és molt, a sobre has de pensar que els tambors aquests has d'anar amb les cames molt obertes i és difícil, sí, és molt difícil. Quant pesa aquest tambor? Digue'm. Quant pesa? Pues... jo diria que uns 6-7 quilos, més o menys. I a més ballant, pues, ja. Clar, moure'n d'un costat a l'altre és això, molt complicat. Molt bé, doncs, ànims i energia. Merci.